bandera quadrat és un instrument tradicional català, no se sap de quan arrenca, està documentat al segle XVI, que és quan es documenta els instruments, per tant no se sap. El XVI abans no se sap. I llavors queda, és un instrument que queda lligat a la confraria normalment del Roser, que era una confraria, una associació, diguem-ne, de persones de poble que tenien una funció social, una mena de seguretat social incipient. Des de mi vaig decidir recuperar el trastoquet perquè em cridava molt l'atenció el fet de que fos un instrument estrany, que no gens habitual, que fos de la nostra tradició, a més que fos un instrument que el cantessin, no el fessin servir les dones, que normalment la música el cantaven els homes, i a més que permetés gent improvisada, no, que una mica segueix sent igual d'útil, sense tocar gens la tradició, ara pots plantar en un bar i posar, improvisar i veure com reacciona la gent. Va. Llavors, jo soc ballar, soc músic, vaig fer un concert i aquí estic fent un projecte molt concret, que és aquest del projecte pendent. Llavors, per fer aquest projecte vaig decidir anar amb bases perquè em permetia una versatilitat que de vegades tenim dos músics, de vegades tres, i de vegades vaig jo sol.